Però què fas? Queda arrestat per assassinat. Però si jo no he fet res. Té dret a guardar silenci. Qualsevol cosa que digui podrà ser utilitzada davant d'un tribunal. Té dret a consultar un advocat i a tenir un present quan sigui interrogat per la policia. Si no pot contractar un, li serà designat un per representar-lo. Sí? Tintín, sóc en Manel. Hola, Manel. T'he trucat perquè vinguessis a la meva exposició de Farinera del Clot, a Barcelona. I quin dia és? Sortiria l'avió el 16 de maig. Vale. Et va bé aquest dia? Sí, em ve bé. Val, jo t'invito a l'avió i a l'hotel. Ah, d'acord. Doncs ens veiem allà, Manel? D'acord, gràcies. Adéu, Manel. Dinamita, ya se va a Barcelona. I'll always remember our summer in Hawaii. Aloha nui loa. Under the coconut tree we stay, falling crashing to me like a wave. You bring the food out of my cool. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Teníem una habitació reservada a nom de Tintín i Haddock. Una habitació doble durant 7 nits. Sí. La seva habitació. Vale. La clau. El número de l'habitació 385. Vale. Que gaudeixi la seva estada. Gràcies. Adéu. Segurament haurà sigut Ja hauria d'haver començat l'exposició. Voleu que vagi a investigar? Vale, sí, per què no? Amor, i li ha robat un quadre. Sí, li ha robat un quadre. Però has quedat? Hòstia. No. Joder. M'ha cagut la mare. Suposo que ja saps que el teu amic Manel ha mort. Ja ho sé. I m'afecta molt. On eres el 16 de maig a 3:45? Al parc del doctor Serrat. Hi ha algú que ho pugui corroborar? No. Així doncs, ets el principal sospitós perquè no t'has cortat. Però si jo no he sigut. Ho sento, però no et podem descartar i no pots sortir del país. Capità Haddock, s'haurà assabentat que el seu amic Manel ha mort. On era el 16 de maig a 2:45? Jo estava a l'hotel Atenes. Hi ha algú que ho pugui corroborar? No, només estava jo i el gos del Tintín, el Milú. Així doncs, és sospitós el cas. Que jo no he sigut! Llams de llams, que em tallin un braç si menteixo. Ho sento, però no podrà sortir del país perquè és sospitós. Falten només 5 minuts per l'exposició. Què fas aquí? Ets un traïdor! És el Tintín! És la seva jaqueta! Però què fas? Queda arrestat per assassinat. Però si jo no he fet res. Té dret a guardar silenci. Qualsevol cosa que digui podrà ser utilitzada davant d'un tribunal. Té dret a consultar un advocat i a tenir un present quan sigui interrogat per la policia. Si no pot contractar un, li serà designat un per representar-lo. Ven quadres. Quadres de 25 euros. Ven quadres. El quadre de l'exposició. Ella és l'assassina. Vaig a trucar a la policia. Policia, he resolt el cas del Tintín. He trobat a l'assassina i el quadre. Vinguin ràpidament. Quadres a 20 euros, última oferta. Té dret a papier? Sí, soc jo. Queda arrestat per assassinat i robatori. Però si jo no he fet res. Acompanya'm a la comissaria. Té dret a papier? Anem a mostrar el 16 de maig a 2:45. Jo era a casa meva pintant un quadre amb els meus 6 gats. Així doncs un té quartada, la qual cosa fa baixar-me a la seva teoria.
Van a la feina del Clot, van matar el Manel i fan un quadre. Jo no vaig matar el Manel, no teniu proves que m'acusin a mi. Sí, miri. Les càmeres de seguretat de la feinera, per exemple. No sé què és vostè. Jo sóc aquesta, tu pot portar aquesta jaqueta. A més, avui, quan l'exposada, estava venint el quadre que va desaparèixer durant l'exposició. Que no sap que són coincidències. Sí, i també sé que és assassina, així que digui'm la veritat. Si parla, potser se li reduiran els anys de presó. D'acord, vaig ser jo el vaig matar, però per què ell em va traicionar? Ell volia vendre el quadre que havia fet jo per 1 milió d'euros i no va quedar més remei que matar-lo i robar-li el meu quadre. Molt bé. Ara li portaré la declaració perquè la signi. Hola, bon dia. Teníem una habitació reservada. T'hauràs assabentat que el teu Manel ha mort. Ja segur, la venim per la cara. Les proves demostren que has sigut tu. Tu veus que és tu. Hola, bon dia. Hola, teníem una habitació reservada. En nom de Tintín i Jalús. Sí, una habitació doble de 100 nits. Sí. Aquesta és la seva habitació. Vale. Em pots donar la clau? Estava aquí, jo. Sí? Hola, qui és? Són coincidències? Sí, també sé que és una assassina. Així que digues la veritat. Recorda. Ai, Hem jugat molt bé, José. no hem arribat tan lluny, Felicitats, Ai, mira, no m'ha agradat. I deu estar tan guanyant encara ja. El què? Hola! Hola.